Bon dia a tots. Us he reunit per anunciar-vos que impugnaré a l'Assemblea de Compromissaris del Barça. Dissabte passat van presentar la Due Diligence. Doncs molt bé, jo he encarregat la Tri-Diligence i la Quadri-Diligence, on es demostra que el Barça té un superàvit de 1.000 milions d'euros que jo, personalment, he posat un per un de la meva butxaca. També se'ls ha acusat de malgastar molts diners en avions de luxe. Home, eren pel Messi. Per anar a Argentina. No, els avions eren per ell, els hi vam regalar. I sobre les despeses de càtering? Veus, aquí reconec que potser ens vam passar. Vam demanar massa truita de patata i vam fer curs de llagosta. I ho vull deixar aquí, perquè jo ara només volia ser un soci més. Però no em deixen. Tant de bo pugui fer per Catalunya el mateix que he fet pel Barça durant aquests anys. Esclar que llavors potser m'hauria de fer 2 forats més al cinturó, no? Bueno, nois, ho deixem aquí. Agafo els trastos i me'n vaig. Com volem dir... I en el gag d'abans el Sandro també. Vale.